En el mandat passat, des d'Esquerra Reus, van posar les bases d'una transformació de la ciutat amb projectes urbanístics importants. Ara aquesta transformació ja comença a ser visible. L'objectiu és unir l'eix nord amb l'eix sud per tal de cohesionar i lligar els barris. Estem aquí a la plaça del Víctor, que és la primera part de la transformació de l'eix nord-sud que podem veure ja i gaudir en aquest entorn de Reus Nord. Les obres de vianalització d'aquest eix començaran, es reprendran des de la part nord del carrer Ample fins a arribar a la plaça de la Llibertat, on els acabats faran que la priorització d'utilització de l'espai públic sigui pel vianant. També farem la connexió de vianalització per connectar aquest espai amb el nou centre cívic Gregal que obrirà les seves portes al gener de 2025. Quan parlem de transformació, parlem de projectes amb el segell i la marca Esquerra Reus, per tal d'avançar cap a una ciutat pensada per al benestar de les persones, per gaudir-ne.